amb plenitud, però en canvi el títol, he de reconèixer que no em venia cap títol que em semblés interessant per aquesta novel·la, així com de vegades m'ha passat al revés, he trobat un títol molt bonic i en canvi la novel·la potser no ha estat tan treballada ni tot això, no, es passen aquestes coses. I em va semblar, finalment, vaig decidir, doncs mira, li posaré un títol de local, de nom de lloc. I aleshores em va semblar, vaig mirar aquests carrers petits d'aquí i em va semblar que vaig estar pensant en tots, perquè hi ha Marroc, hi ha Bolívia i tot això. Sí, i vaig pensar, mira, em sembla que el carrer Bolívia sona bé, senzillament, així, purament. No té res més el títol en aquest cas, així com de vegades el títol té molta importància. En aquest cas, la veritat que no. I potser pels que els has dit tu no m'agraden tant. Tere, jo t'he de dir que no recordava que tu havies vingut al col·legi de monges, eh? No? No. Sí, venia de col·legi de monges.